L'Ajuntament haurà de decidir si allarga el contracte de rènting dels semàfors per fer-ne efectiva la compra. El govern local també proposa l'autorització de la compra de quatre autobusos de segona mà per part de transports municipals de Gara per un cost total de 20.000 euros. Cassolada davant la seu del Partit Popular perquè no impugni la llei d'habitatge. La concentració reuneix un centenar al llarg de persones i estava convocada per la plataforma d'afectats per la hipoteca en una mobilització simultània que s'ha fet a tot Espanya a la mateixa hora. A l'informatiu d'avui també podran veure com serà el monument a la bicicleta que s'instal·larà a la plaça del mateix nom. Serà a la tardor. L'obra de l'artista local Joan Ramon Martínez tindrà 8 metres d'alçada i serà de ferro per finançar el seu cost de 7.000 euros. Els impulsors de la iniciativa, l'associació Peter, engegaran una campanya. Els donants de sang rebran roses i llibres en els dies previs a Sant Jordi. El Banc de Sang vol recuperar les reserves després de Setmana Santa. Segons els seus responsables, en l'actualitat s'estan duent a terme una mitjana de 27 donacions diàries, quan l'ideal seria fer-ne unes 40. Yeah. Yeah. Què tal? Bona nit. L'Ajuntament haurà de decidir si allarga el contracte de rènting dels semàfors per fer-ne efectiva la compra. El govern local també proposa l'autorització de la compra de quatre autobusos de segona mà per part de transports municipals de Gara per un cost total de 20.000 euros. Ara fa 10 anys, l'Ajuntament de Terrassa firmava amb l'empresa Acisa el contracte d'instal·lació i manteniment dels nous semàfors de tecnologia LED. Passat aquest període, el contracte de renting està a punt de finalitzar i el govern municipal estudia ara les diverses fórmules de futur. Un dels escenaris possibles, el proposat pel govern en la Comissió Informativa de Territori i Sostenibilitat d'aquest dilluns, consisteix en allargar la contractació durant tres anys més i així, a través de les quotes bimensuals, poder acabar exercint el dret de compra de tot l'equipament, de tal manera que passaria a ser propietat municipal. Un valor residual xifrat en 344.000 euros que serviria per liquidar l'import total dels semàfors distribuïts en unes 150 interseccions. La iniciativa es sotmetrà a votació en el proper ple municipal i la seva aprovació es preveu complicada, ja que en el dictamen de la comissió només ha rebut els vots favorables de PSC i Convergència i Unió. La resta de grups s'han abstingut. Un resultat idèntic és el que ha rebut la proposta del govern d'autoritzar la compra de quatre autobusos de segona mà per part de transports municipals de Gara. L'estiu passat, les altes temperatures climatològiques van causar greus avaries en els vehicles del transport municipal. Dos autobusos van ser donats de baixa després d'acabar calcinats per incendis de motor i un parell més estan pendents de reparar amb uns danys mecànics valorats al voltant dels 25.000 euros. Davant d'aquesta conjuntura, el director gerent de TMS, Guillermo Ríos, ha presentat la proposta de compra dels quatre vehicles per un total de 20.000 euros, 5.000 per cada unitat, preveient un període d'amortització de dos anys. Triós ha justificat la necessitat d'ampliar a 65 la flota d'autobusos urbans davant la dificultat de realitzar les tasques de manteniment d'un servei que pràcticament no descansa. Els autobusos que l'Ajuntament proposa comprar provenen de Badalona, realitzaven serveis de transport nocturn i han recorregut uns 550.000 quilòmetres en 14 anys. Els partits de l'oposició Terrassa en Comú i CUP han exigit responsabilitats en la seva denúncia els errors que van causar la demora en el procés de licitació i que han acabat derivant en l'actual situació. La comissió informativa també va decidir elevar el ple al dictamen que fa referència a les sancions per tirança de gossos considerats potencialment perillosos. Tots els grups van aprovar també, per unanimitat, la proposta de la nova comissió per delimitar els termes de terrassa i becarisses. I encara en qüestions relacionades amb l'Ajuntament, el govern portarà al ple un informe negatiu sobre el pla d'inversions que la companyia Mina vol fer. La iniciativa té el suport d'Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, mentre que la resta de partits s'abstenen. També es presentaran al ple dues altres propostes relacionades amb la companyia d'aigua. La Comissió Informativa de Territori i Sostenibilitat ha acordat elevar al ple la votació d'un informe desfavorable sobre el Pla d'Inversions 2016 de Mina Aigües de Terrassa. El dictamen, presentat com a proposta urgent per part dels partits del govern, busca un posicionament ferm de l'Ajuntament davant de qualsevol actuació decidida de forma unilateral per part de Mina. En aquest cas, una partida de més d'un milió set-cents mil euros del pla d'inversions de la companyia aniria destinada al desviament d'unes canonades que passen per sota dels terrenys urbanitzables que aigües de Terrassa tenen propietat a les instal·lacions de Can Boada. El desmantellament d'aquesta zona respondria a la voluntat de poder-hi edificar, i per això l'Ajuntament considera que, en tot cas, aquests costos els hauria d'assumir l'empresa promotora i no la companyia en el seu pla d'inversió. La iniciativa proposada per l'equip de govern, format per PSC i Convergència i Unió, ha rebut també el suport d'Esquerra Més, mentre que la resta de partits s'han abstingut. CUP i Terrassa en Comú ja han anunciat la seva intenció de presentar esmenes abans que la proposta se sotmeti a votació en la propera sessió plenària. D'altra banda, la mateixa comissió informativa ha tractat dos altres temes relacionats amb el servei de l'aigua. Amb els vots favorables també del PSC, Convergència i Esquerra, s'ha acordat votar en el proper ple l'obertura d'un expedient per poder estudiar si es canvia el model de gestió de servei públic, tenint en compte que a finals d'aquest any s'acaba la concessió que actualment gestiona mina aigües de Terrassa. En el mateix dictamen s'ha aprovat la creació d'una comissió d'estudi formada per tècnics i representants polítics municipals la qual servirà per elaborar una memòria on es valorin les alternatives de gestió. Aquesta comissió tècnico-política pretén ajudar i actuar de forma coordinada amb el procediment de participació ciutadana que té previst culminar amb una consulta a finals del proper mes de setembre. Aquest dictamen ha estat un dels que més debat ha generat, juntament amb el de la desestimació per part de l'Ajuntament, del recurs de reposició interposat per Mina, amb relació a la sol·licitud de revisió de les tarifes del servei d'aigua per aquest any l'equip de govern ha tirat endavant aquesta proposta, que es presentarà al ple amb el suport de Ciutadans. Està previst que durant aquesta setmana la Comissió de Preus de Catalunya emeti el seu veredicte durant la raó a l'Ajuntament, ratificant així l'informe desfavorable de la revisió de les tarifes presentat al febrer pels serveis tècnics municipals. Un centenar llarg de persones es va concentrar ahir a la tarda a la Rambla d'Ègara davant la seu del Partit Popular de Catalunya a Terrassa. Estaven convocades per la plataforma d'afectats per la hipoteca en una mobilització simultània que es va fer a tot Espanya a la mateixa hora. Els concentrats van protagonitzar una cassolada popular contra la seu del PP perquè aquest partit no impugni la llei que protegeix el dret a l'habitatge i els subministraments. En concret, la normativa va ser aprovada pel Parlament de Catalunya arran d'una iniciativa legislativa popular. Amb aquesta acció, la PP vol defensar la Llei 24/2015 contra l'emergència habitacional i la pobresa energètica davant la possible impugnació del Partit Popular. No deixem aquesta qüestió perquè PSC i Convergència Democràtica impulsaran un acord de portaveus en defensa de la Llei de mesures urgents per afrontar l'emergència en habitatge i pobresa energètica. Els dos grups municipals volen donar el seu suport al govern de la Generalitat en l'aplicació de la norma. L'acord reclama que els governs traslladin als ajuntaments els temes que es tracten en les reunions i converses que tenen lloc dins l'àmbit de la comissió bilateral creada en torn a la llei 24 barra 2015. A més, es demana que el proper ple municipal de l'Ajuntament aprovi que el govern de la Generalitat constitueixi un fons amb un mínim de 10 milions d'euros per fer front a la pobresa energètica. L'acord també recull la necessitat que les empreses subministradores de llum, aigua i gas també es facin responsables en els casos existents de pobresa energètica. Avui, 19 d'abril, és el Dia Mundial de la Bicicleta. Coincidint amb aquesta celebració, l'Ajuntament ha anunciat que a Terrassa tindrà a la tardor un monument a la bici a la plaça del mateix nom. Serà el passeig 22 de juliol. La iniciativa està promoguda per Viter, els quals intentaran recaptar 7.000 euros al cost de l'escultura. Terrassa tindrà un monument a la bicicleta a la plaça del mateix nom, la rotonda situada a la confluència dels passeig 22 de juliol i de les Lletres. La futura escultura obra de l'artista local, Joan Ramon Martínez, serà una realitat a la tardor, coincidint amb els actes de la Setmana de la Mobilitat Sostenible. Tindrà 8 metres d'alçada, serà de ferro i recordarà la bicicleta modernista. La presentació ha estat el principal acte del Dia Mundial de la Bicicleta, propostat de l'associació Biciterrassa, Terrassa, Club Viter i de l'Ajuntament. És un gran plaer per nosaltres, eh, per eh, l'associació Viter, el Bici Terrassa Club, estar aquí per donar el tret de sortida, eh, avui és només el tret de sortida, de la campanya de captació de fons per posar un monument a la plaça de la bicicleta. La campanya s'inicia ara a través de les xarxes socials i acabarà a finals de juny. S'esperen recaptar 7.000 euros. El tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, ha destacat que el BITER és una entitat que coopera amb l'Ajuntament en la reducció de les emissions de diòxid de carboni i en l'educació vial. Ha dit també que la ciutat disposa de 145 quilòmetres de carrils bici i que aquesta legislatura la Diputació connectarà a Terrassa i Sabadell passant per Matadepera. La signatura pendent és la Nacional 150. Ara el que intentarem és... Eh demanar a la Generalitat que faci el mateix per la, per la Nacional 150, és dir, per la carretera que coneix Sabadell i Terrassa passant per Sant Quirze, més o menys, eh, i d'aquesta manera si aconseguiríem tancar aquest cercle entre aquestes dues ciutats del Vallès. Com a curiositat, Terrassa serà la segona ciutat amb plaça i monument dedicat a aquest invent que complirà 200 anys al 2017. L'altra ciutat és a l'Aràbia Saudita. Aquests dies previs a Sant Jordi, tots aquells que s'apropin al Banc de Sang per donar sang rebran roses i llibres. El Banc de Sang vol recuperar les reserves després de Setmana Santa. Segons els seus responsables, en l'actualitat s'estan portant a terme una mitjana de 27 donacions al dia, per sota de la quarantena, que seria l'ideal. El Banc de Sang i Teixits de Mutua Terrassa obsequiarà amb un llibre i una rosa a totes les persones que vagin a donar sang el divendres 22 d'abril, vigília de Sant Jordi. Els donants que ho facin en els dies previs, 20 i 21 d'abril, seran obsequiats amb un llibre. En tots els casos, el llibre i la rosa són regalats per Àptima Centre Clínic Mutua Terrassa. El Banc de Sang ha presentat el cartell de la campanya de Sant Jordi, la qual té l'objectiu de voler recuperar les reserves després de Setmana Santa. Segons els seus responsables, en l'actualitat s'estan duent a terme una mitjana de 27 donacions diàries, quan l'ideal seria fer-ne unes 40. La presentació del cartell ha anat a càrrec de la doctora Esther Sancho del Banc de Sang i Maria Gental, directora de la xarxa de biblioteques de Terrassa. De fet, les biblioteques de la ciutat faran difusió de la campanya de donació amb cartells i flyers. Per donar sang és necessari tenir entre 18 i 65 anys i pesar més de 50 quilos. També tenir bona salut. El banc de sang i teixits de Terrassa està obert al públic de 9 del matí a 8 del vespre amb pàrquing i autobús gratuït pels donants. Una trentena de membres de l'Associació del Casal de la Gent Gran de Can Anglada ha visitat aquest dimarts al matí la mesquita de Terrassa, ubicada a la plaça Catalunya. Allí els ha rebut el president de l'Associació Cultural Musulmana de Terrassa, Ben El Fassi, que els ha fet una visita guiada i els ha explicat les activitats que es realitzen. Segons l'Associació del Casal de la Gent Gran, actes com el d'avui milloren la relació i la convivència entre tots els veïns del barri. Sílvia Carbonell és la nova directora del Centre de Documentació i Museu Tèxtil, rellevant en el càrrec a Eulàlia Morral. Entre els primers reptes es planteja ampliar el circuit de museus tèxtils i de moda i recuperar la memòria oral dels treballadors de la indústria tèxtil terrassenca. Sílvia Carbonell és la nova directora del Centre de Documentació i Museu Tèxtil rellevant en el càrrec a Eulàlia Morral. Fa 20 anys que hi treballa, coneix bé la casa, les col·leccions i les dinàmiques, però reconeix que les noves funcions suposen un canvi de perspectiva. És un, és un repte, és un canvi, agafar tasques de gerència i és més pensar en responsabilitats de futur, veure cap on hem d'anar i una mica veure les línies estratègiques. Encara no hi ha un pla estratègic, però el pressupost i el programa del 2016 ja estan aprovats. Les primeres tasques són, diu Carbonell, ampliar el circuit de museus tèxtils i de moda de Catalunya per aprofitar els recursos, millorar la base de dades i el web i no duplicar serveis. Un dels primers fruits d'aquesta unió és l'exposició itinerant tot plegat que es pot veure fins al 10 de juliol a la Terrassa. Carbonell creu que abans de l'estiu es podrien haver signat signat els convenis i definit un pla d'actuació. La idea és anar fent xarxa i sobre, no només créixer a nivell de província de Barcelona, sinó ampliar a Catalunya altres col·leccions importants de, de teixits. Un altre projecte que s'ha posat en marxa és el de la memòria oral, vídeos curts de 5 o 10 minuts que recolliran els testimonis directes de persones que van desenvolupar diversos oficis a la indústria tèxtil de Terrassa. Aquestes persones ens poden explicar molts dels oficis que o que han desaparegut o estan en vies de, de desaparèixer i ens ajuden a documentar, a més a més, totes les peces que tenim aquí. Carbonell recorda que el Centre de Documentació i Museu Tèxtil té un fons de més de 130.000 objectes que s'han de conservar, documentar i difondre i que el nombre de visites està entre les 13.000 i les 17.000 persones anuals. La regidora d'Educació Rosa Maria Rivera ha rebut aquest dimarts al matí els alumnes que aquests dies participen en un intercanvi entre les escoles Mare de Déu del Carme i la d'Orebro a Suècia, que porta un nom força llarg i estrany, que es diu Ruth Belskollen. Es tracta de 27 alumnes de primer de batxillerat que van arribar dimecres passat i que tornaran al seu país dijous. Durant aquests dies, els estudiants han fet diverses activitats culturals i turístiques. des d'un mas barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Ah, exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Maria 157. A un mas barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un més barato patrocina els esports. Obrim els esports parlant d'hoquei sobre patins, en categoria femenina, l'hoquei lliga, derrota de l'esfèric davant l'Hostel Curjijón pel resultat de 2 a 5. Les estudianes, vigents campiones de la Copa de les Reines, van imposar per 0 a 3 en els primers 5 minuts sense opció de resposta a l'equip agarenc. Les terrasenques, vuitenes a la classificació, visiten dissabte al Manlleu. L'Ostelcourt Gijón arribava dissabte a Terrassa com a flamant campió de la Copa de la Reina d'Hockey Patins i marxava cap a Terres Asturianes amb 3 punts més al serró després d'exhibir-se davant l'esfèric a la 22a jornada de l'Hockey Lliga. Les visitants que ja van derrotar les agarenques als quarts de final de la Copa feia només una setmana es van imposar per un contundent 2 a 5. El Gijón va sentenciar el partit en els primers 5 minuts quan van endossar 3 gols a l'esfèric. Sara González aprofitant un error defensiu de les locals, Maria Díez en una gran acció personal i Marta González al contraatac encarrilaven la victòria. El gol de Panchi Donoso en un ràpid contracop va ser només un miratge. Les agarenques van encaixar dos gols més abans del descans, obra de Marta González, que van tancar el partit definitivament. L'Esferi va millorar en la segona meitat les seves prestacions tant en defensa com en atac, però sense opcions a poder reduir les diferències en el marcador. Només panxa a puertes va veure porteria col·locant el definitiu 2 a 5. El tècnic de l'esfèric Octavi Font reconeixia el seu error en no plantejar correctament aquest partit. Avui he intentat fer coses diferents, canviar coses de l'equip que el dia de la Copa de la Reina no ens van sortir i no tampoc ens han sortit, encara ens han anat pitjor. En aquest cas assumeixo jo la, la responsabilitat del resultat d'avui, crec que el que hem intentat doncs, no, no, no estava ben plantejat ni, ni suficientment treballat com perquè obtinguéssim un altre resultat i poca cosa més, la segona part hem tornat una mica als orígens, a jugar com juguem sempre, hem tingut moments per tornar a entrar dins del partit, però la primera part ens ha, ens ha fet molt de mal. Amb aquesta derrota, l'esfèric cau dues posicions a la classificació i ara ocupa el vuitè lloc amb 30 punts. Dissabte visita el segon classificat al Manlleu, que lluita pel títol de Lliga amb el Voltregà. Oh! I en futbol, a la primera catalana, el Terrassa Futbol Club 1906 va perdre amb el Balaguer per 3 a 0 i s'apropa cada cop més al descens. L'equip terrassenc va aguantar la primera meitat, però la segona els de la Noguera van sentenciar. Amb aquesta derrota, l'equip terrassenc és 14, amb els mateixos 32 punts que el seu proper rival, el Viladecans. El Terrassa 1906 continua apropant-se perillosament al descens a la segona catalana després d'encaixar una nova derrota. En un flux partit, els de Dani Oréndez van caure diumenge per 3 a 0 al camp del Balaguer, que lluita per l'ascens de categoria. L'equip agarenc no va crear perill al llarg dels 90 minuts, però la seva bona col·locació defensiva va evitar que els de la Noguera es posessin per davant a la primera meitat. Amb 0 a 0 es va arribar al descans. La resistència terrassenca es va acabar en el minut 57. Una gran jugada col·lectiva del Balaguer la va aprofitar Ivan Fontana per fer l'1-0 davant la passivitat de la defensa visitant. Lolo, en un fluscop de cap, va poder equilibrar de nou el partit, però tot seguit arribaria al segon gol local. Adrià guanya l'esquena dels dos centrals del Terrassa en 1906 per superar el llamandú. El mateix Adrià, a la sortida d'un córner, establiria el definitiu 3-0. Toca oblidar aquest partit i pensar en el proper olímpic contra el Vila de Cans, un rival directe en la lluita per la permanència. El descens passa per la nostra casa. Nosaltres avui era un partit que no és de la nostra lliga, és un partit que veníem a competir, el que sí que és de la nostra lliga és el partit que tindrem la setmana vinent amb el Vila de Cans i tenim tres partits a casa, Viladecans, Rapitenca i Torrent Barra, que aquest partit sí que sí o sí passarà per aquí la, la salvació. El partit contra el Viladecans, equip que té els mateixos 32 punts que el Terrassa en 1906, es jugarà dissabte a les 6 de la tarda. L'objectiu és abandonar aquesta 14 posició que ocupa l'equip d'Orendez, que el condemnaria ara mateix al descens. En bàsquet femení, la Joventut Esportiva Terrassa i el Club Natació fan un pas important en aquesta darrera jornada per jugar als play-off. El conjunt de la JET va guanyar el draft granollers, eh, perdó, el draft gramenet i manté la quarta posició a la fase d'ascens de la Copa Catalunya. Per la seva banda, el Natació va derrotar el Sabadell i continua segon. La joventut esportiva Terrassa carona el play-off d'ascens a la Lliga Femenina 2. Diumenge, el conjunt de Jordi Justribó va fer un pas endavant en derrotar el draft Gramenet per un ajustat 59 a 57. Les visitants, tot i no jugar-s'hi res, van posar en moltes dificultats un jet que va tenir de nou en la nord-americana Laura Johnson, la jugadora més desequilibrant del seu equip. Va jugar tot el partit, va anotar 26 punts i va capturar 16 rebots per un total de 46 de valoració. Alba Lorca i Mireia Schroeder, autores de 19 punts entre totes dues, també van ser claus en moments determinants del partit. El draft gramanet, però, també va tenir en Marta Romero i Brimilla, les jugadores més incisives en atac, i els seus punts van estrenyar el marcador en el darrer minut. La JET va estar més encertada en el tir lliure, tot el contrari que el seu adversari, que va fallar i no va poder forçar la pròrroga. Amb aquest triomf, la JET es manté en quarta posició, empatada a punts amb el tercer, el Jec, i amb una victòria d'avantatge sobre el cinquè, el Cerdanyola. Diumenge, les de Just Tribó arriben al coer de la fase d'ascens, el Valls. Un nou triomf podria assegurar de forma matemàtica la seva participació als play-offs. Per la seva banda, el Club Natació Terrassa també té molt a prop el play-off d'ascens a Copa Catalunya. Diumenge va fer un pas molt important en derrotar per 74 a 55 el Club Natació Sabadell, una victòria que consolida l'equip de Vicente Gómez en segona posició quan queden només quatre jornades per acabar la fase regular. Els triples de Pinyol i Olmo van encarrilar el partit ben aviat. Dissabte toca visitar l'incòmoda pista dels Lluïsos de Gràcia. Les coses no van anar igual de bé als equips masculins a Garencs. Derrotes de Sant Pere, d'Esfèric i de Club Natació Terrassa. Ara podem veure les imatges. El conjunt de Jordi Sociats va perdre una bona oportunitat de sumar la segona victòria consecutiva i així fer un pas important per evitar el descens directe. Va caure a la pista del Círcul Catòlic de Badalona per 66-62 en un final molt ajustat. Un mal inici de partit va condemnar el Natació que ja va anar a remolc al llarg dels 40 minuts. Al descans perdia per 35 a 26, però l'equip d'associats va saber aixecar-se i reaccionar. Els punts de la seva línia exterior va permetre apropar-se a només dos punts dels badalonins, 55 a 53, a quatre minuts per al final. El Club Natació Terrassa, però, no va saber girat definitivament el marcador davant un rival molt més encertat en atac. La classificació no canvia, tot i la derrota. A Garencs, el Cedis i el Minguella estan empatats a punts i es jugaran en les darreres tres jornades les dues places que condemnen el descens a primera catalana. Sociats es lamentava de l'ocasió perduda en aquest partit. Hem tingut moltíssims partits que ens ha passat això, entrem malament en el partit, ens costa molt, després ens hi fiquem i quan tenim el moment per fer la passa, per emportar-nos-el, Pues, uh, cometem errors uh, que, no, que no es poden cometre ni menys a Copa Catalunya, no? perquè l'equip et penalitzen ràpidament i és el que ens passa habitualment. No? I a la primera catalana d'handbol segueixen les aspiracions descents de l'handbol Terrassa després d'una última victòria agònica aquest passat diumenge a Can Jofresa davant l'handbol La Garriga. El conjunt de Jordi Valdivia es va imposar per un ajustat 22 a 21 i continua ocupant la tercera plaça que li donaria l'ascens a la Lliga Catalana. L'equip agarenc va fer un partit molt seriós en defensa, però com està succeint en les darreres jornades, no va trobar en cap moment la fluidesa ofensiva necessària per resoldre el partit abans. Els visitants, que ja ho tenen tot fet aquesta temporada, sense opcions de pujar i amb la salvació ja assegurada, va posar en moltes dificultats una envolta raça que es va acabar important els dos punts en els darrers segons. La classificació la continua liderant l'embol cooperativa Sant Boi amb 39 punts, seguit del Parets, del Terrassa i del Sabadell amb 38. Només 3 d'aquests 4 equips pujaran de categoria quan queden només 5 partits per acabar la competició. Aquest cap de setmana arrencava la desena edició del cicle de teatre escenes locals que durà un any més la programació teatral dels grups de teatre amateur de la ciutat a tots els districtes. La primera representació va ser dissabte a càrrec de la companyia 8 amb l'obra La dona de l'encarregat. Diumenge li va tocar el torn al grup Pam Teatre amb l'obra La filla del mar d'Àngel Guimarà. L'obra es va poder veure al centre parroquial de la Santa Creu. La filla del mar és un drama que gira al voltant de l'amor compartit d'un jove adinerat amb dues noies. L'obra parla de l'engany, la traïció, la passió i també d'un tema ben actual com és la discriminació social i racial. El clàssic d'Àngel Guimera és una obra que pren actualitat amb la crisi migratòria que viu a Europa aquests dies i la rebuda que s'està oferint als nouvinguts. El ballet estatal de Georgia ha portat aquest dissabte a la nit al Centre Cultural tres coreografies romàntiques de Michael Fokin en una funció única a Terrassa. La companyia que ha visitat l'equipament terrassenc per segona vegada ha ofert un programa de tres coreografies de Fokin de tall romàntic, Chopiniana, l'espectre de la rosa i l'ocell de foc. A Terrassa ha estat l'únic i el primer lloc on s'ha pogut veure l'ocell de foc, una coreografia que surt per primera vegada de l'escenari del teatre de Tbilisi, la capital de Geòrgia. Estrenada a París amb el nom de les Sylphides, Chopiniana és una suite ballada i considerada com l'obra mestra de Fokin. Per la seva banda, l'espectre de la rosa és un ballet creat per Vaslav Jinsky i inspirat en el poema romàntic de Teòfil Gautier, després del ball. I, finalment, l'ocell de foc és un conte popular basat en la llegenda folclòrica russa. Doncs arriba ja el moment d'acomiadar l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres durant tots aquests minuts. Recordin, poden seguir l'actualitat, com sempre, a la Ràdio Municipal de Terrassa, a Canal Terrassa i també per internet a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que vagi bé, bona nit.